T'estimo, com estima la idea del pensament, que van junts o moren a l'intent. Com el botxí el traïdor, i el pincel i el pintor, com l'accent a la lletra i la paraula al poeta. Com la veritat a la mentida i l'engany a l'error. Com la llum a la vela i el caçador a la presa. Com l'assassí de la vida i el mal a l'amor. Com el vers al poeta i la terra al sol. Com la idea al pensament i el profeta a la creença. Com l'arbre a la terra i el foc a la fruita. D'aquesta manera t'estimo amb aquest infinit amor. Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. En mal mòbil. Hola.